xiquets de Serrallo, la colla jove castellera de Sitges i els Alós de Llevant. 27a posició per la jove de Barcelona. 26è, els castellers de la Sagrada Família. 25è lloc, castellers de Terrassa. 4 colles empatades al 21è lloc. Tirallongues de Manresa, castellers de Lleida, castellers de Poble Sec i castellers de Sant Pere i Sant Pau. 19ens, 2 colles, Bordegassos de Vilanova i colla de castellers d'Esplugues. 18è lloc, Sagals d'Osona. 3 colles empatades al 11è lloc. Moixigranguers d'Igualada, castellers de Sant Cugat i Xicots de Vilafranca. 7è lloc, els Marrecs de Salt. I primer lloc provisional pels xiquets de Guangxu. Iniciem la segona ronda amb una actuació conjunta de 6 colles. Els xiquets de Serrallo, la jove de Barcelona, la colla jove dels castellers de Sitges, els castellers de la Sagrada Família, Sagals d'Osona i castellers d'Esplugues. Els xiquets de Serrallo intentaran el pilar de 6. La jove de Barcelona intentarà el 5 de 7 amb l'agulla. La colla jove dels castellers de Sitges intentaran el 4 de 8. Els castellers de la Sagrada Família intentaran el 4 de 8. Els Sagals d'Osona intentaran el 2 de 7. I els castellers d'Esplugues intentaran el 2 de 7. Colles, podeu començar els vostres castells.
intent de pilar de 6 dels xiquets del Serrallo. 5 de 7 amb la mulla descarregat per la jove de Barcelona. 4